Bon dia. Sí, bon dia. És una enquesta electoral, serà breu. És una enquesta pel diari, sobre les municipals. Ai, que bé, és el primer cop que me'n fan. Què votarà les municipals? Ciutadans. Ahà. Recorda què va votar les europees? Podemos. Estem tontos o què? Independentista de l'1 al 9. Sí. Un 8. 8. Sí. I què votarà les municipals? La de Colau. Apa, vinga. Un altre que no s'ha llegit el programa electoral. Quin problema hi ha en votar Ciutadans? Però no diu que va votar Podemos. Però l'Albert Rivera també acabarà amb la casta. Mira, li havia de preguntar quina professió té, però ja la poso jo. Humorista. Vostè vota la Colau perquè vol independència? Sí, no? Sí. Els polítics de vegades diuen ximpleries. Sí! Però vostès entenen alguna cosa, eh? Vostè m'entén? Vostè parla meu idioma, eh? El principal problema d'aquest país és la corrupció. I què votarà? Convergència. Per què em mira amb aquesta cara? Miri, quan vaig començar a fer enquestes, si un enquestat votava el PSC, ho votava tota la vida. Esquerra, igual. Un era d'un partit i punt. Bueno, però la gent canvia... Mira, es canvia un cop a la vida, no 6 cops en un any. No fotem, que estem parlant d'ideologia, no d'un telèfon mòbil. Repeteixi, a qui votarà? Convergència. I qui és per vostè el líder més ben valorat? David Fernández. Ho sento, no tinc més remei. L'he de llançar. No, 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 no! Porto anys en aquest ofici i mai m'havia trobat uns electors amb un cacao mental tan gran! Per favor! Tranquil, tranquil, tranquil. Segui, segui, segui. Disculpi. Ja està. Sí? Ja m'ha passat. Molt bé, tranquil. Llavors això vol dir que el que he dit no sortirà a l'enquesta. Esclar que no. L'enquesta ja està feta. L'ha escrit el director del diari. No pretendrà alterar-ne els resultats amb la seva insignificant opinió, oi? Apa, un boli. Adéu.